tinc un mal dia, però és que igual me queden 200 concerts per acabar. Tinc que aprofitar-los tots. Ens ho va dir el regidor d'escenari fa. Dios. A les 4 de la vesprada en el Mai Vinya Rock mai havia passat això. Tu se t'ha oblidat mai la lletra cantant? A mi em passa molt de que va començar la cançó i fins a un mil·lisegon abans no ha aparegut la primera frase. Nosaltres sempre diem el mateix, la música no la fem per a fer discos, ni per ampliar discografia, la fem per a tocar en directe i està pensada i repensada per el que passarà en directe. Currar de Podole, que és el que em paga la hipoteca, i currar en la Fúmiga, paga una part de la hipoteca també molt menuda, però és el que més feliç em fa a mi i als meus. Per quants diners deixaries la Fúmiga? 2,5 milions d'euros. Això és el que costen de guanyar 250.000 pavos? Buah, no tinc que tallar jo ungles de senyores. I tu... Ei, família, benvinguts una setmana més al Reservat. Com estàs, Capde? Molt bé, tio. Estem amb sofàs diferents. Això vol dir que avui només ve una persona. Avui només en tenim una. La sentarem aquí. Vols que et faci una presentació? A veure. Mira, te diré tot de mentides i una sola veritat. Ui. Per presentar-te'l. Ui. Tu has d'endevinar el que jo crec que és bastant obvi, però bueno. Avui tenim una xavala molt antipàtica, ¿vale? És la cantant d'un grup internacionalment exitós, ¿vale? Té una col·laboració amb els Rolling Stones, van actuar a la gala d'obertura dels Jocs Olímpics del 2010 a Londres, fa 3 mesos van actuar al mig del Times Square de New York i tenen més de 5 milions d'oients mensuals a Spotify. I van néixer a la ciutat d'Alzira. Bueno, com cada setmana, al Reservat ens agrada portar gent influent o amb diners. Però avui fem una altra excepció i tenim Artur de la Fúmiga. Has vist quina presentació o què? Com estàs? Com esteu, guapos? Què tal? Tinc gust d'estar així. Tu, quina és la veritat del que he dit? És dels 5 milions d'euros mensuals. El que passa és que ho tenim hackejat per a que no sembli res raro. Quan teniu a Spotify? Quan teniu? És que m'he tirat aquí un Per a nosaltres mogolló, però 311.000 o per ahí, que força és bé, la hòstia, sí. Per a nosaltres és la hòstia, això, sí. Primer de tot, vull introduir-te del que parlarem avui. Vale. Parlarem, jo crec, de coses que no t'esperes. M'encanta això. Parlarem d'amor, parlarem d'humor, parlarem d'anècdotes random, parlarem de secrets que es poden amagar de la Fúmiga i coses que vagin venint, perquè nosaltres normalment tampoc ens preparem un gran guió, sinó que anem fluint Me de la flipes conversa. com la definició de la meva vida, en general. Primer de tot, te volia preguntar com has dormit avui? Molt bé! La veritat és que últimament estic dormint molt bé. Mira, per a ser-vos sincers, m'acabé de mudar, he tornat al poble, jo feia molts anys que vivia a València des de que vaig començar a estudiar, i he tornat al poble i he canviat una cosa de la meva vida. Jo fa 8 anys, i no és cap broma, que dormia a un sofà. Perquè A un sofà? Al sofà de ma casa. Amb la meva parella, jo sóc de quedar-me ahí mirant la tele i ens sovem i ens despertem a les 8 del matí per anar-nos a currar. 8 anys dormint a un sofà, saps? I he decidit que ara en la mudança anem a dormir com les persones normals a un llit. Jo he de dir que el meu germà fa igual, Dorm cada dia al sofà. És de locos, perquè als pisos d'estudiants on vivia abans, els sofàs eren una autèntica basura, per tant era impossible dormir ahí, però des de que ens mudarem els dos a viure a València, teníem un sofà ja de persona adulta i dormíem ahí, i ara estem dormint al llit i em sobra energia per tots els costats. Per quantes hores dorms, més o menys? Jo, 7 horetes o per això soc de dormir-me molt tard. Molt tard és que jo totes les nits, possiblement a la 1:30, 2, tampoc soc de matinar molt, perquè jo començo a currar a les 10, jo soc podòleg, i aleshores entre a les 10 del matí, en què mal ser a les 8:30 o per ahí, vaig sobrat. Però en 6 horetes és pues guai. És que m'ha sobtat molt, perquè tu l'has introduït com el cantant de la Fúmiga i tu has dit, no, ara sóc podòleg. Exacte. Aviam, explica això. És com... Defineix-te perquè si hi ha algú que no et coneix, defineix el que fas a la teva vida. He de dir que no m'agrada que la gent ens definim ni que ens definisquen amb els nostres curros. Els nostres curros és una part que dona l'última pinzellada un poc de nosaltres, però si hauria de pensar en això, diguem que jo treballo de podòleg de dilluns a divendres i de divendres a diumenge soc cantant d'un grup amb els meus col·legues des de fa uns quants anys i que això és el que m'ompli de vida. Currar de podòleg és el que em paga la hipoteca i currar en la Fúmiga paga una part de la hipoteca també molt menuda, però és el que més feliç em fa a mi i als meus. I com ho fas per poder coordinar les dues feines? Bueno, jo i tots els meus companys, vull dir que... I a més jo sóc el que més
entre cometes, alliberat estat al ser autònom i de més i poder decidir quins dies curri i quins dies no, però ho fem amb la major de les naturalitats. Ho vam decidir fa molts anys. Diguem que en la Fúmiga, en la nostra vida, res planificat, però en la Fúmiga tot està planificat des de fa molts anys. Tenim planificat que ningú anava a deixar-se el seu curro, passara el que passara, encara que s'ho pegara el petardazo màxim, ningú anava a deixar-se el seu curro, perquè així ningú tindríem la pressió de que haguera de funcionar tot perfecte, perquè tal. O sigui, ningú es deixava el curro, És que així ho veieu com un hobby, saps? Tenim un grup amb els col·legues que anem a tocar al Vinya Rock a davant de 50.000 persones, però res, és un hobby. És guai, sempre m'agrada. És una cosa que també ens hem hagut de treballar nosaltres per a no veure com un hobby, per a veure com un curro, perquè ho vivíem així, saps? Era com al final t'empuges a una furgo en els teus amics, en els que si no n'hi haguera Fúmiga estaries en la plaça del poble fent unes birres, pugem a una furgo, m'ho anem a tocar, però ho fem tot en una naturalitat de vegades hasta surrealista, eh? És el que tu estàs dient. Jo tinc els meus compis que estem abans de tocar en la Mercè en Bogate i davant de 30.000 persones i 10 minuts abans ahí estem com si estiguérem a casa normal i corrent. Perquè quan fa que teniu el grup? Nosaltres portem tocant junts tota la vida. Però Tota la vida que és des dels 15 anys? Des dels 12 anys, però tocàvem... Érem una formació instrumental pròpia del País Valencià, de xaranga i de més, molta burrera i de més, i un dia vam decidir fer-lo del grup, ahir fer una cosa pues, un poc per a la gent del poble, per a oferir una cosa d'oci un poc més alternativa i de més, i va començar sense cap tipus de pretensió i fins a estar així en un dels millors podcasts de tota Catalunya que s'ha reservat. No, el millor. El millor. No volia mullar-me tant. Sí, bon podcast, però que ens falta calamitat. Hem de fer una crida a la gent De què? de que se subscrivin. Ah, sí, us heu de subscriure. Tenim un problema, tio, que la gent ens escolta però no se subscriu. Ja, això és una merda. I estar pegant la vara en subscriu-te, Exacte. dale la campaneta, és com, uau, no vols fer-ho, Costa superpoc i un like. També, Però, per favor, subscriviu-vos. a veure, reservat. un comentari també. Si és un comentari que no aporta res, no cal. Exacte, si veniu a donar el mal any, deixeu-lo fora, el comentari. I això que parlem dels col·legues, com va ser l'evolució? És a dir, al principi es va començar dient la Fúmiga o tenia un nom... Es va començar a dir la Fúmiga des del dia que van dir a fer una festeta en el Cira allà, és que anàvem tocant sempre pel carrer, va fer això, i que siga com que tots els anys ja la fem 2 vegades i de més. I érem uns locos, tio, pillàvem la única discoteca que hi havia en el Cira, en el nostre poble, i la llogàvem sencera i ficàvem barra lliure, tio. O sigui, barra lliure i nosaltres estàvem tocant unes 5 hores, fèiem 3 passes. Què passa? Que seguíem en el mood de xaranga de carrer que té molta burrera, saps? Molta burrera vol dir que nosaltres també, el passe que fèiem a les 3 de la matinada, Era diferent. nosaltres no estàvem per a fer ningú passe, però la gent estava gosant-se-la. I què eren? Eren 600 entrades, que no sé si es ficàvem com a 20 pavos o això, i s'esgotaven de seguida. Era com, uau, que guapo està això. I a partir d'ahí, gent que va vindre a aquests tipus de festes començava a contractar-nos en pobles, tal, no sé què, no sé quantos. Això sí, nosaltres ninguna intencionalitat de fer música pròpia, saps? Perquè nosaltres veníem de la banda, del carrer i de més, i ficar-se a fer no havíem entrat a un estudi en la nostra vida, saps? O sigui, era impossible. I crec que un dia algú ens va dir, i per què no proveu a fer-se alguna cosa? I començarem a fer cançons i va funcionar i va connectar molt amb la gent. Jo crec que també de vindre d'on venim, també, i va molar molt, fins a dia d'avui. A dia d'avui segueixen sorprenent-nos moltes coses, eh? O sigui, anar a tocar a festis i obrir l'altre dia el Festival de les Arts, que és un dels festis més totxos i tal, i que se trenca la barrera de, hòstia, un grup cantant única i exclusivament en valencià en un festi superindi i tal i qual, pam, ahí, tal, mos fiquen pa obrir, que també són prou listos, perquè la nostra gent és com molt fidel, i a les 6 de la vesprada un divendres ens presenten ahí 6 o 7.000 persones, saps? I és com que aquestes coses encara ens sorprenen mogolló. Està mal dir això, però nosaltres tenim els peus en terra, no lo de després, i li llevem una transcendència a lo de la música que te cagues. Jo crec que és normal, també, Tipo, És com com- que de tan joves que vau créixer amb la música, també és com un progrés com molt orgànic, Molt. i al final és com, bueno, som aquí els col·legues de tota la vida que cantem. I perquè tampoc ho hem buscat. Jo crec que les coses que passen quan no les busques és com, va, perfecte. Curiositat, el nom d'on ve? Segur que t'han preguntat 1000 vegades, però d'on ve el nom? M'ho han preguntat molt.
I no sé no sé com contestar aquesta pregunta, perquè sempre contem una història que no és certa, que és que se'ns va ocórrer perquè ens agrada molt el concepte de fumigar i tal i qual, però no ve d'ahir, ve d'altra cosa i ja està. Crec que podeu treure les vostres pròpies conclusions. D'altres En el coses... xoc de paraules del fum i la fúmiga i tot això, ¿vale? Jo crec que Perfecte. a la sala del Zira hi havia molta fúmiga, diguéssim. N'hi havia prou de fúmiga en aquest moment, sí. No m'he dit mai això, eh? Bueno, exclusiu. Sortirà a la portada i això Érem molt joves. de La Vanguardia. Clar, pues, quan fa? Què fa? Pues des de que començava la fumiga, com a dir-se fumiga, érem els mateixos, però ficar-li un nom i fer un logo que era una formiga en una motxilla de fumigar. Criminal, eh? Super random, sí. O sea, pues això farà des de 2012, farà 12 anys. Imagina't. Per ahí. Sí. I des de tots els integrants del grup són els mateixos o hi ha hagut incorporacions? N'érem més. Més? Sí. Pues, mira que en so de l'escenari, Jo ara, crec que va haver un moment que érem 19 dalt de l'escenari i era com molta penya i és cert que ha anat caient gent perquè quan això s'ha anat fent gran i demandava un sacrifici molt més gran, pues hi havia gent pues, que tenia ganes de fer altres coses, tenia ganes d'emprendre altres projectes tan professionals com personals i ha sigut de manera natural. Són els col·legues que ara pues, no venen en la fumiga però són part de nosaltres i són els que quan no tenim bolo, que no passa molt, pues són els que anem a veure'ls, no? Però sí, no sé, mai hem fet això per res en plan de que siguera una sortida laboral ni res d'això. I sempre ha creixut o hi ha haguut algun dia o algo que l'haguéssiu cagat o durant un any que no vau fer res? No hem parat mai. Mai? Mai. I quan veus que pararàs? O teniu gasolina per a tota la vida? Als 80 anys allà... Ho tenim tot planificat. Quan te dic que ho tenim tot planificat és inclús el final el tenim planificat. Des de fa molts anys. Però teniu gasolina per rato o no? Tenim gasolina per a rato, però... Planificat vol dir que teniu dia o que teniu circumstàncies? Inclús dia. Això no ho diré. No. Però sí, nosaltres tenim el dia del final de la fumiga, el tenim marcat fa mogolló de temps. I per què teniu dia final? Quin és el motiu? Perquè serà en un lloc, en un moment concret i més, i és com... Com que ja... Hi haurà molta fúmiga aquell dia... Aquell dia deu haver de tot, i estareu convidadíssims, no sé de quin any serà ni res, però tenim gasolina, acabem de treure el nostre tercer disc, anem a rodar-lo i demés, però sí que ens agradava que tot això de la fumiga per a tots nosaltres, i sobretot per un motiu, perquè evidentment que n'hi ha molts vincles que se generen quan tens un grup de música amb la gent del teu grup, però és que nosaltres és distint, o sea, si això de la música fera que acabarem com a la gresca, seria un autèntic desastre, perquè som els amics de quadrilla, saps? És com, uau, tio, o sea, les nostres parelles són col·legues, o sea, quan nosaltres estem fora, elles estan... Es queden en plan clar, tio, o sea, nosaltres diem que són, com ho diuen estos, la paz, que és la plataforma d'afectades per la fúmiga. Clar, Bona, eh? Des d'abril fins a novembre nosaltres no tenim ni un cap de setmana, per tant... I es queden elles i es fan apoyo... I es fan la seva moguda i tal i qual. Sempre es diuen que hauríem de fer-se un grup musical per a substituir-nos quan nosaltres acabem. L'antifúmiga. I estar pringais nosaltres en casa sense tenir companyia. Sí. On vau tocar fa poc? El de les Arts. El de les Arts, això, el Festival de les Arts, que has dit que tota la música i tot el concert en valencià. Això des del principi de... Per què? Me fa gràcia, m'agrada que em facis aquesta pregunta perquè és una cosa que jo mai he entès i des d'ací, i si a algú no li agrada aquesta resposta, no m'importa tampoc. O sea, la gent que cantem en valencià, en català, que des d'ací m'agradaria dir que és la mateixa llengua... Català i valencià és la mateixa llengua? Perquè tornen a dir, per favor, qui se fa aquesta pregunta encara... Acabem d'obrir un meló aquí, eh? Eres molt fatxa o eres idiota, perquè no té ningú trellat esta pregunta encara. Però el que jo mai he entès moltes vegades és tota la teva música és en valencià, per què quan vas a un festi te poses a dirigir-te a la penya en castellà? Jo no ho entendré mai. És d'hipòcrita. Si tota la penya que està ahí escolta la teua música i la canta en valencià, parla en valencià. Jo no crec que Bruce Springsteen, quan vinga, se fique a parlar en... O sigui, diu Bona nit, Barcelona. Bona nit, Barcelona. Vale? Pues nosaltres diguem Bona nit, Gabon... Quan anem al Vinyarroc, per exemple, diguem bona nit en tots els idiomes, però a partir d'ahir parlem en valencià sempre. Però parles en valencià per reivindicar o perquè no et sents més còmode?
Mira, pues, per una part, perquè jo, evidentment, m'expresso molt millor en valencià perquè és la meva llengua i en la que pense i en la que faig tot, però d'una altra banda també per reivindicar. Jo recordo estar en el Vinyarroc i veure grups valencians o catalans i dirigir-se a la penya en castellà i de veritat és que no ho he entès mai. És com, però si estan així perquè escolten la teva música, parlen la teva llengua. És veritat, I a més jo sempre he cair, perquè sempre passa, no? O sea, algú que al dia següent un comentari de que no sé què, estábamos en Albacete y no entendimos nada, i jo, ja, tio, però és que jo faig música en valencià. I no ho dic d'una manera beligerant, És com, és que jo he vingut així, al Vinyarroc, al Revenidas, al Pirata de Múrcia, a no sé on, i m'han contractat per la meva música, que és íntegrament en valencià. Pues que esperes que... O sigui, lo seu, és que jo parlo valencià, però també per una manera de reivindicar. Vinc a posar en valor la meva llengua, ja que molts indrets de l'Estat no se fica en valor. Entonces, pues venim nosaltres, que en la música, i nosaltres que som un grup relativament festiu i happy, pues què passa, saps? Des d'ací, que cadascú faci el que vulgui sempre i tal, Sempre... Perquè no tens la sensació que avui en dia els grups de música catalana i valenciana dels països catalans són molt menys reivindicatius de fa 10 anys? Això és una cosa que es diu molt i torno a dir sempre, jo he sigut sempre abogat perquè cadascú faci el que vulgui, saps? Però, per exemple, la nostra música, quan tu l'escoltes en casa, pot ser no l'escoltes molt reivindicativa, però quan cada cançó està llançant un missatge. Entonces, quan tota aquesta gent que diu aquestes coses, moltes vegades als nostres concerts no ha vingut, perquè nosaltres des del primer dia que s'invaeix Palestina hem estat dient a tots els concerts què està passant, qui és Netanyahu i quin genocidi s'està fent. Hem sigut sempre unes persones reivindicant la nostra llengua, que crec que sempre ha sigut la nostra gran reivindicació. Hem reivindicat totes les sensibilitats sexuals, afectives, hem reivindicat tot el que passa en l'habitatge quan anem a Mallorca, ho fem de totes. Que el llenguatge potser canvie, però és que això jo crec que va en cada grup, saps? Jo he sigut la primera persona que ha crescut en Obrim Pas i tal i qual, però jo, per exemple, no sabria fer el que fa Xavi Sarrià, saps? Perquè no tinc aquest perfil de persona. Jo puc parlar amb tu i et puc convèncer d'alguna cosa, però no ho faré en aquest llenguatge, saps? Ho faré d'altra manera. I a partir d'ahir que cadascú faci el que consideri i el públic és sobirà per a fer-ho, saps? També és cert que el context sempre forma part del relat de cada grup. Evidentment, quan al País Valencià era absolutament impossible tocar en valencià, els grups havien de tindre encara més un cabreig immens. Nosaltres, que venim en un moment en el que al País Valencià la cosa estava relativament bé, sempre en marxa de millora, per favor, però que naturalitzàvem el tocar i tal i qual, estar en un discurs com extremadament entengueu-me, com beligerant o belicós i tal, quan realment tu estaves tocant de totes les places de tots els pobles a la plaça de Baus de València, que ahir no s'havia arrimat ningú i tal i qual, o sigui, crec que el context influeix. A partir d'ahir m'agradaria que les persones que diuen això, almenys en el nostre cas, que vingueren i digueren, de tota manera, el grup més potent de tota Catalunya i tal no té cap tipus de reivindicació en les seues lletres. Per tant, i és que em pareix superlícit, perquè és que de vegades li exigim moltes coses a molts projectes que, oye, tu vols fer una música punk rock reivindicativa, estil tal, tira-li, tio, si és que està ahí. Fes-ho. S'ha de dir que jo us vaig veure al Vinyarroc, que era el primer grup a la tarda, que fotia una calor... A les 4 de la vesprada. I vam anar, bueno, tindrem espai per ballar, no hi haurà ningú. Que no hi haurà ningú. Jo, mira que fa anys que he anat al Vinyarroc, però era l'any que a primera hora de la tarda he vist més gent, Ens ho va dir el regidor d'escenari fa. Dios. A les 4 de la vesprada en el Vinyarroc mai havia passat això. I a nosaltres, home, no te vaig enganyar, a mi m'omple d'orgull, això, no fotes, tio. També fa que et pugin els fums una mica, no? No, el que sí que m'agradaria és de, joder, pues podríeu tindre-ho en compte. En un altre any... A nivell monetari, no? Ja. Podries tenir Bueno, a en compte. nivell monetari... Ja ni te cuento, Quedaria molt per tindre'ns en compte, saps? Però en moltes coses, saps? Que de veritat, si som un grup que tenim la santa sort d'arrastrar moltíssimes persones i molt fidels, hòstia, tracteu-nos així, també. Nosaltres realment sempre pensem que la gent, les festes majors, allà on anem ens tracten superguai, però jo després veig les demandes que té un artista com
vaig a dir noms, com Malú, o sigui, loco. O sigui, nosaltres ens canviem en cadires de plàstic que han de tirar-nos una tela per a que no ens vega la penya en gallumbos, perquè és desagradable per a ells, saps? No per a nosaltres. Però, o sigui, si veguereu la quantitat de coses que demanda un artista normalillo a nivell estatal, dic Malú, com podria dir qualsevol altre, hasta Nati Pelusos, coses així, que mira, Nati Pelusos me flipa, però veus les demandes que tenen, que això se veu, se pot veure en les licitacions dels pobles i demés, i veus i dius, com flipes, tio? És impossible que feu servir tot això que esteu demanant. Una tovallola de color rosa i un melocotón. No ho digues de broma, va en sèrio, això. Sí. Els colors de les tovalloles. Jo vaig sentir, no sé qui ens ho va dir, que havien pintat les parets del camerino tot d'un color perquè l'artista ho volia així. Miralls de peu de no sé quin tamany, plantes no sé quines, el color de les toalles tenen que ser scaterings, tio. El color dels lacasitos, també. És de locos, tio. Sí, vosaltres teniu algo... Zero, tio. Zero. I sempre ho hem dit. Coca-Cola. No, tio, nosaltres demanem birra i aigua. Birra, normalment, per fer un d'això, però, per exemple, fa un temps que vam decidir no posar alcohol en el nostre hospitality. I des d'ací no pretenc ser jo, en plan, ahí... Peace and love. Però també hi havia una cosa que nosaltres també ens haguérem de dir fa molts anys i és de estem currant, tio, saps? O sigui, no pots eixir a l'escenari sense anar en les màximes facultats perquè la penya va... Perquè ho has de fer bé, saps? L'altre dia vaig escoltar a Nil Moliner dir que per contracte tenia que... Sí, amb una entrevista. Ho has vist? Què tenia per contracte? Que tenia per contracte que la gent que treballa amb ell o per a ell... Tècnics i tot, res d'alcohol, res de res. I de drogues i de més. Bueno, no és precís tan fiscalitzat, però jo, òbviament, he treballat a vegades amb tècnics, inclús amb músics, que per sort ja no estan amb nosaltres, que tio, que no és plan. És que jo no és plan que jo te diga tu que així no pots fitxar un escenari. És que si en directe se t'oblida la lletra, per exemple... Buah, que pot passar quan vas normal. Imagina si t'has fet... I què fas? A tu se t'ha oblidat mai la lletra cantant? A mi no em passa molt, al meu company li passa mogolló. Està la típica de donar-li al públic i de més, però sobretot perquè entres en un caos, perquè el teu cervell comença a fer xispes d'una manera extrema buscant... I què fas? Fas la del públic, de que canti el públic? Arriba un moment en el que t'apareix. A mi em passa molt de que va començar la cançó i fins a un mil·lisegon abans no ha aparegut la primera frase. I quan te ve les primeres notes ja dius i ja et ve de ser. Una vegada arranques ja crec que ja n'hi ha un pilot automàtic, però a mi sí que em passa. Jo també perquè estic mis loco, però estic pensant en mil coses mentre estic en l'escenari. Vull em fotre per sopar, no sé què. O algo així, en plan, ja m'he menjat l'hamburguesa antes del bolo, mira que vaig dir la setmana passada que no l'havia menjat perquè ara la tinc així, tal, no sé què. I mentre estan cantant... T'ho juro, a mi em passa, però intentes estar com super concentrat. Al final nosaltres tenim una hora o 20 minuts de concert que el que pretenem és que quede ningú silenci, que la gent, sempre juguem a un joc, que la gent no trobi el moment en el bolo per anar a fer-se un cubata. Tal qual. I ha de ser així. Un amic meu m'ho va dir, diu, estan tota l'estona a tope, No hi ha qui els pari, Però això vosaltres perquè feu una hora i 20 minuts. Jo, com a DJ que em faig 3 hores, jo contemplo les hores que hi ha un moment que la gent ha d'anar a ficar gasolina. I tu de sobte fiques ahí una cosa més tranquil·la. Sí, així bastant trist i la gent se'n va a buscar un cubata. I després ja tornes a aixecar. Un cop tens el cubata ja tornes a aixecar. Un podero ramachotti, va fer un gin tònic i pa'lante. Tu toques a les 2, però jo que acabo fins a les 6 del matí... Jo vos admire moltíssim, perquè a nosaltres, quan començàrem, també ens feien servir per a final de festa i costa, és una putada, tio. I anècdotes random que t'hagin pogut passar així a les tantes de la nit, d'algun borratxo pujar a l'escenari, t'ha passat o alguna cosa? Uah, sí, alguna vegada, tio. Una vegada en un bolo va pujar un tipo 2 vegades, tio, després es va pegar una tonya botant de l'escenari, va botar el foso i tot, i el cabron cada dia que l'havia tirat jo i volia fer no sé què, però si n'hi havia 2.000 persones mirant-te, tio, vas pujar 2 vegades, vas intentar agafar la guitarra de la penya. Això certament és super desagradable, ara ho contem de risses, però no mola una merda que puja un borratxo dalt d'un escenari, tio. Sí, marxes amb mala sensació d'aquest bolo, dius, vaya merda, tio, m'he passat malament. Te violenta mogolló. O recorde un bolo de vesprada, tio, superfamiliar, un 9 d'octubre en Dènia, estar saludant ahí tots els companys i de sobte vindre una veu que no coneixia
i era el típic fester del poble que portava una castanya com una catedral. Passa molt això, o l'alcalde, o el regidor de festes... No passa, tio. La penya que organitza de vegades és la més perillosa, eh? Sí. Perquè van empitonadíssims i pugen allà com si fossin els reis del mambo. Claro, nosaltres li diem a seguretat, tio, ¿no has vist este com ha pujat? I fa, jo l'he vist, però com portava la samarreta d'organització, jo que vaig a pensar que vaig a boicotejar. Que es ficarà allà a tocar la trompeta. Sí, és que de vegades els de l'organització, com que més tenen barra lliure, hi ha un punt que... Sí, que és normal, eh? A mi també em passaria. Sí, a partir del segon cubata creus que ets músic, ja. Exacte. Però crec que volia dir alguna cosa i dic, què vas a dir tu? Tira per allà. I en bolo, abans de començar el bolo, teniu algun ritual o supersticiosos o algo? Sempre. Nosaltres ja dic que hem acabat mecanitzant les coses sobretot per a pujar al bolo ja entrem a full, saps? Perquè si estem moltes vegades que toquem, per exemple, els divendres, si toquem a Catalunya i és prompte, jo és perquè viatgen els tècnics, però la furgó de la banda arriben molt just al bolo i hi ha vegades que es canvien i van cap amunt, i aquest bolo sempre notes que ens ha faltat algo de connexió i demés. Nosaltres, una hora abans d'arrencar el bolo, entrem a canviar-nos, 3 quarts d'hora abans d'arrencar el bolo comencen a fer l'escalfament musical de pitos perquè sabeu que ha d'estar calent l'instrument, ha d'estar afinat i demés. Mitja hora abans de començar el bolo ja estem fent un calfament físic i al final el que fem és... Flexió... Nosaltres som les persones menys aptituds esportives del món, però... Quan faria gràcia, eh? Fent com si fórem... Vingueu sent, tio, vingueu sent com vulgueu. I fent com si fórem un equip de futbol ridícul, amateur, saps? Estirant músculs que no sabem ni què tenim, però sempre fent el gilipolles també, perquè crec que eixa cosa que va passant ahí en eixe moment és el que ens fa anar connectant. I ara acabem cantant una cançó i la cantem tots. L'any passat la cantàvem fent el gilipolles, com sempre, i feien pepas i agua a la seca, però ho cantàvem com si fos canto gregoriano. I era tot el món ahí, pepa i agua a la seca, i era molt graciós, i això ens feia com activar-nos. És com que hi ha algo dins del teu cervell que quan estàs fent això és que ja vas. Sí, hi ha un punt de la nit que tu pots entrar al backstage i trobar la Fumiga cantant les pepes. És això passa. Això passa. Però damunt bramant, molt a saco, sí. I sí que et dono compte que la gent li sorprèn això, però a nosaltres ens ajuda molt. Nosaltres som pues això, la típica quadrilla de col·legues que sempre n'hi ha molt d'humor intern i de més, que n'hi ha vegades que dic, hòstia, la gent no entendrà tot això, però al final també n'hi ha un moment en què t'has de fer una boleta cap a dins perquè vas eixir a l'escenari i ahir mos entreguem pa que fora, però abans d'eixir hem d'estar ahí molt forts i de més, sempre... És que clar, quan sou entre tècnics i grups... Som 11 músics i 7 persones d'equip. I formeu pinya sempre? Sempre, és més, per a nosaltres lo més important del món és eixa pinya. Fa una família. Sí, pareixerà un cliché i de més, però nosaltres hem prescindit de certa gent de l'equip perquè no ha arribat a integrar-se dins del grup com a tal. O sigui, que algunes vegades me diuen, però és que tu no li pots demanar a un tècnic que faça eixa família, venen a currar i ja està, i pues entonces no és eixa persona que busquem nosaltres. Jo necessite que quan acabe el bolo també mos quedem tots de xarreta, tio, i tal i qual. Jo, si vens, acudixes a la teua cita, estàs en la furgo en estos cascos, acaba el bolo i te'n vas a l'hotel, uah, tio, no me va a molar. Necessite que sengues que eres part d'això. És part del projecte, saps? Sí, tio. Però per a mi és importantíssim. Aquí has vingut sol, ara. Bueno, sol. No hi ha ningú que pugui dir alguna cosa en contra. Però ets tu la persona que tothom pensa igual, aquest ojalà el fotessin fora. Soc un pesat. Jo entendria que han d'estar farts de mi. O sigui, jo porto tota la vida demanant-los que no perguen el somriure, saps? Jo ho passe molt mal, és veritat. Ets l'ànima de l'equip? Soc un pesat, soc un brasa, i ells m'ho diuen i se burlen molt de mi, saps? Semblant de, jo no dixe, però perquè ho passe mal, Vull dir, a mi, jo et veig a tu ratllat, perquè has tingut un dia... I primer ho estic passant jo mal perquè sé que tu estàs mal, saps? I hasta que tu no estigues bé, jo no vaig a parar de tal i qual. I és un problema, Vull dir, és una cosa que m'he d'anar llevant i que els col·legues més propers sempre me diuen, tio, és que la nostra vida no depèn de tu, saps? O sigui, fes la teua puta vida i si jo tinc un mal dia i vull estar així, no me ratlles, saps? Però jo sempre puc fer alguna cosa, què fem, tio? Estàs trist, no estiguis trist, tio, no estiguis trist, tio. Sí, però perquè jo també sóc una persona que sempre està ahí dalt, perquè visc la vida així,
i jo he intentat també sempre traslladar això al grup, que el grup sempre estiga ahí, que sempre estiga disfrutón, que sempre vinga als bolos i estiga amb moltes ganes. Però també sabia que això no dura per sempre. És impossible. Hòstia, compaginar els teus curros entre setmana, la teua vida, la teua família, la teua parella, els teus amics, més la fúmia, més tal, i pretendre que fer 70 bolos que fem nosaltres tots els estius i tot siga de uau, que guapo, en algun moment sé que és que ara estem en el prime intern i sempre hem estat així, però jo sé que en algun moment això ha de caure, és precís, perquè som persones, no som robots. Per tant, per això, fa molts anys, parlàrem i vam dir, voleu que fem un planning de què va fer el grup? Mira, pues el grup va fer això, anem a traure estos discos i quan fem estes xires, cada un a sa casa. Que tot el món ho sàpiga. Per a que aixina veus eixa data i dius, che, tinc un mal dia, però és que igual me queden 200 concerts per acabar, tinc que aprofitar-los tots. A mi m'ajuda. És bona aquesta, Això és mente fria, perquè, clar, si quan voleu plegar el grup està on fire... No n'hi ha debat. No hi ha debat. No. Pam. No. Pam, esteu cobrant 60.000 euros cada No un. hi ha debat, és que això no mai s'ha fet per pasta. Bueno, potser al cap d'un temps, com la Raït, dirà, va, fem una gira, Exacte. que ens falten dinerons. Et puc assegurar que quan nosaltres marxarem. Perquè també, segurament, i això també és una qüestió que està ahí, que és que a nosaltres això del grup, com a l'explosió mínima del grup, nosaltres som un grup menut i de més, ens arriba ja en un poc majors. Per al meu gust. Família... Sí, és com ningú té nanos. Bueno, ara un company va ser pare i ha sigut com la hòstia rebre això, però jo, per exemple, també tinc molt planificada la meva vida posterior a la fúmiga. Jo tinc 35 anys, n'hi ha gent molt més jove que això sí que són els que, quan parlàvem tot això, diem, cabrons, però jo, si estem ahí guai, per què ho hem de tal? I ja, perquè tu tens 4 anys menys que jo, però l'altre té 4 anys més que jo, saps? N'hi ha gent en 40. Saps que... És que jo sempre he dit una cosa. Jo també vull ser una persona normal, pronto tard, jo i els meus. Què vol dir normal? Normal vol dir que tu me crides per a sopar i que jo no t'estiga donant cita per a novembre, si estem en maig. Ja. Això a mi me sembla que no és lo seu, perquè clar que tenim més col·legues que no són músics, i jo sempre ho he passat molt mal en això. O sigui, els meus grans col·legues no fúmiga, jo he tingut una sensació de que els hem abandonat, saps, tio? I això és una cosa... Al final has de sacrificar coses, si vols arribar a cert lloc, hi ha coses que pel camí... Ahí és, però la música és tan bonica que de vegades creus que aquest sacrifici sempre valdrà la pena. I jo pense que la música és molt bonica, però les coses que ens estem perdent amb la música també són igual de boniques, tio, saps? D'estar un divendres en casa d'un col·lega fent una torrà en tots allí i tal i qual, a mi això em dona la mateixa vida que un concert de 20.000 persones, tio. Per això li hem llevat sempre transcendència a la música. Perquè tot té lo seu. I ja està, tio. Crec que també és que com hi ha tanta gent en la música que se flipa d'una manera que dius, on vas, tio? O sea, de primeres, toquem en un sector que ens coneix certa gent. Si tu te'n vas a Saragossa i passeges per ahí, pots anar tranqui, tio? No et coneix ningú. És més, si te'n vas a un concert d'Omar Montes de públic, no et coneix ningú. Vale, tio? No eres tan important. A part, al teu costat pot ser algú que et coneix, però és com impossible que el cantant de la fúmiga sigui Omar Montes. Sí, això és veritat. És que la música també és com molt de nínxol, saps? Nínxol entre cometes. Absolutament, tio, absolutament, però tots, inclús gent que la ultrapeta molt més que grups catalans i valencians, que se'n van un poc del seu sector i tal. Avui venia escoltant Ed Maverick, tio. 6,8 milions d'oients mensuals. Si jo li pregunto a la meva parella qui és Ed Maverick, no conec ni idea. Que la meitat tampoc sap qui és. No, tampoc. No, jo tampoc. Jo el conec perquè té una col·labo en el disc de Zetangana del madrileño. Així segur que l'he escoltat. Que fa, claro. Párteme la cara o algo d'això. I tan planificat que ho teniu, els pròxims passos, se poden saber o no? Bueno, tipo, a un any vista, 2 anys vista... De primeres he tret un disc. Per tant, un disc sempre ha de tindre 2 xires. Perquè en el primer any de xira, nosaltres sempre ho hem plantejat així, en el primer any de xira testeges les cançons noves, perquè les que ens toquen ja saps què passa i què no passa, testeges les cançons noves, però tu ja tens el bolo preparat, ja el tens fet, el vas a fer així fins al final. Aleshores, ara, quan acabe la xira, que normalment nosaltres, encara que ara les xires no apareix que tinguen un final, perquè en novembre sol haver un bolo, 2 bolos, en desembre sempre cau el festivern i coses així, en febrer així teniu carnavals i coses d'eixes, doncs és com que no hi ha un final, però bueno, octubre més o menys és com l'impàs, on canvia una xira d'un costat a l'altre.
una mica. Entonces sempre canviem el directe. També com som un grup que fa bolos, que fa xires més massives, perquè ens agrada molt tocar. Molta gent ens diu, però per què feu tant de bolo, tal? Pues que ens flipa tocar, tio. Saps? Per a nosaltres, i jo sempre ho he dit, nosaltres som músics i cobrem 150 pavos el bolo. I no tinc ningú problema en dir això. Opa, saps? ja tenim el clip de TikTok, ja, eh? La pregunta que vols fer a tothom és, es pot viure de la música? Quin és el salari que acostuma a tindre una persona a Catalunya, a País Valencià i de més? Una persona normal en un... Com s'enrotlli, eh? En torn als 1.300-1.500 euros, un grup com La Fúmiga ara mateixa pot estar ingressant això fent 70 concerts. Vale? 1.300 euros, estic dient d'una cosa normal. Evidentment, n'hi haurà grups que tenen catxers ultra mega disparats. I ara a l'escenari són 4, que també s'ha de tindre en compte que sou aquí que també la pata del moco. També he de dir una cosa, que un músic, perquè som els fundadors, els que formen part del projecte i és que sempre diré una cosa, nosaltres el primer bolo que vam cobrar va ser en la presentació del segon disc en la plaça de Baus davant de 8.000 persones, fent un sold out 2 mesos abans d'arribar. És el primer bolo que nosaltres cobrem, saps? Wow. Fins ahir tot ho havíem cedit al grup per a poder fer música, per a fer videoclips, que sempre ens ha molat molt, per a... Vols dir els que vau cobrar personalment? Les persones. No, estava pensant. Sí, tot l'altre ho van reinvertir i va per un moment que van dir, vale, ara un trosset per nosaltres. Ja. El que sempre hem fet és que tota la gent que treballa, a mi m'agrada dir amb nosaltres i no per a nosaltres, per no jerarquitzar tantes coses, ells a gent sempre li hem dit que ells fiquen el seu catxer. I nosaltres som els que decidim si podem pagar aquest catxer i podem arribar a aquest... Per exemple, un tècnic de so, jo no vaig a dir-li que ha de cobrar el mateix que jo. O sea, si jo no gestionem el meu grup i som 11 persones dalt d'un escenari i tal, igual és el meu problema, no el del tècnic. Clar. El tècnic viu d'això, es dedica a això, per tant, tu me demanes a mi 450 pavos per vindre amb mi de xira, jo faig els meus càlculs, te vull a tu i jo puc pagar-te, te ho pague, saps? El resum és, t'has de fer tècnic que cobres més que músic. Bueno, però i després quan un grup com nosaltres decidix que acaba, i ho ha decidit ell, el tècnic que no té ni veu ni vot. Reciclat i cap a un altre grup. Cap a un altre. Jo crec que els tècnics i les tècniques de tot este sector, per a mi sempre van estar mal pagats. Sempre. I això que nosaltres sempre hem pagat... És que treballant de nit... És que tot el que és artístic, hi ha grups de música, pintors, fotògrafs... Normalment sempre és menys del que es mereixen. Nosaltres tenim el millor equip humà i professional que se puga tindre i amb una consigna que tenen ells que a mi me flipa, i és que passe el que passe al bolo, encara que siga un desastre perquè l'equip que hi havia de producció no estava bé o el que siga, passe el que passe, ells se'n van de l'escenari donant-li la mà a totes les persones, donant-les gràcies pel curro i tal i qual. Per davant de tot, persones. Mos hem creuat en moltes estrellites en este món i donen vergonya aliena. Hi ha moltes estrellites. Hashtag humilitat. Vergonya aliena. I per acabar, te vull fer 2 preguntes que són com, què prefereixes? Una cosa o l'altra. Vale? La primera és cantar, si sortia a fer el bolo havent begut 10 cubates o tocar tenint caca als calçotets, que t'ha sortit un zurullo durant tot el bolo. Però t'has cagat? T'has cagat. Què prefereixes? Hòstia, que asco, no, 10 cubates. Diguem que en els 10 cubates qui ho passa mal és el públic i en un zurullo en els calçotets ho passa mal tu. Però estàs sacrificant el bolo, eh? O sigui, bevent 10 cubates, el bolo no sé pas com sortirà. A mi no m'ha passat, però tinc un col·lega que li va passar que això que se li escapa... Un pet pegatina. Un pet pegatina i sols l'olor que van deixant per ahí és... Bueno, no, tio, no podria. Hòstia, clar, el músic que tens al costat, si ha de bufar gaire fort... Clar. També t'he dit, 10 cubates jo crec... Potser et cagues a sobre. 10 cubates estàs cagat i no et dones compte. Per tant, 10 cubates. Per tant, 10 cubates. I l'altre és el bolo. Fer un gall sense voler a cada cançó o que totes les teves exparelles estiguin a primera fila. O exlios. Uau! Les exparelles. O sigui, tinc una bona relació amb totes les meves exparelles i a una exparella fa molts anys que no la veig, però a mi em molaria, no sé, seria guai. Tampoc he sigut una persona que he tingut relacions molt llargues en les meves parelles, per tant, en 4 o 5 persones serien tots els meus lios i les meves parelles. Tots allà, ja. Podien estar ahí, jo salvaria, tal i qual. Sí. I ja està. Tu tens algun que prefereixes? No. Jo anava a preguntar a tu, Calamitat, que avui no has dit res de l'ex, tio.
No, no. La gent que Jo ja passo. La gent que em parla del podcast em diuen que la meitat sempre parla de l'ex. No, jo Jo vull anar a dir res, vull anar a dir res. Vull dir un unes tothom, quantes. Unes quantes. No clavada, Jo les estimo un munt, les meves ex. Sempre parla i jo creiem que és la mateixa i la trobo a faltar, però no vol. No, Però ell fa com que no, som- però jo bé, Parlo bé de les meves ex. Sempre, Sí, però per favor. sempre en parla, que és raro parlar Qui, sempre qui parle mal de les seues ex o del seu sex, realment és No, una bona jo- red flag, Sí, Però no parlo sempre, És la típica Parleu bé de les vostres ex, per favor. Sí. Altra cosa, en directe també és un lloc on tothom s'estima amb tothom, el directe que teniu. Sí, que guai, tio. Mira, Jo, des de fora, tothom abraçant-se, pell de gallina, t'ho juro, gent allà, locura màxima. Al Vinyarroc va ser locura màxima. això és l'hòstia. A nosaltres també ens arriba, O sigui, per a molta gent és com sempre ens diu, és com curatiu un directe. Nosaltres sempre diem el mateix, la música no la fem per a fer discos, ni per ampliar discografia, la fem per a tocar en directe i està pensada i repensada per el que passarà en directe. Venim d'això, venim del feedback de tocar pel carrer, que l'únic que estàs buscant és que et facin cas. Tu, mira, estic aquí i passeu-vos Estic bé. aquí, passeu-se guai i he vingut així, que a vegades n'hi ha gent que se sent com un bufó, no?, de fira, de tal, estic així entretenint-vos, però és que nosaltres decidim que som això, no un bufó, sinó persones que han vingut a que les altres persones se ho passen bé, saps? Jo és el que voldria viure en un directe. O sigui, jo no te vaig a contar ahí, esta cançó la vaig a escriure parlant de la meua ex, que va perdre el mòbil i tal, Jo no vaig a fer això perquè la gent de la meva vida li la suda, saps? Jo el que vaig a fer és cantar-te la cançó per a que Però tu... les lletres tenen algo de la vostra vida o són lletres... Les lletres no solen ser una qüestió molt individual d'algú concret, sinó crec que és un recull de tot el que va passant-nos a nosaltres com a persones individuals, com a persones col·lectives i el que anem escoltant. Lo bo de ser tants també és que, tens moltes històries, no?, que te venen i que t'arriben, o molts sentiments, o penya que ho rep d'una manera. N'hi ha gent que viu la ruptura com la merda i n'hi ha gent que viu la ruptura com vamos, ahora sí, vale, va, salimos, no? Entonces crec que ahí està tot això. Nosaltres el que sí que hem fet sempre en les lletres és que si parlem d'un tema que per a nosaltres també hi hagi un aprenentatge. I això ens ha passat molt, En moltes cançons nosaltres parlem molt d'amor, no? I per a mi i per als meus companys, aquestes cançons moltes vegades han sigut de... Que les fas teves. Sí, és com... Claro, ahí n'hi havia una lliçó, no? En Ja no fa mal n'hi havia una lliçó. En Tornar n'hi ha una lliçó, no? De perquè n'hi ha uns jocs que estan relacionats amb aquesta persona, però algun dia has de tornar, perquè has d'enfrontar-te a això i has de recordar això de bon rotllo. Entonces crec que també ho fem nosaltres, no? Una història que pot ser fictícia, la fas pròpia i la pots adaptar a la teva vida al 100%. A la gent no li interessa les nostres vides. I l'última pregunta ja per acabar, Sí? fàcil i senzilla. Per quants diners deixaries la fúmiga? Vull un número. Tothom té un número. Vale. Però són tots per a mi o he de repartir en els companys? No, només per a tu. Si ara mateix te ve un milionari que vol acabar amb el grup de la fúmiga... M'agraden aquestes preguntes, Però... I no faré la típica de no ho faria mai, perquè això és mentida. Tothom té un preu. 31 fam va dir que no ho farien mai, però quan comences a ficar zeros, No, sí. tothom té un preu. Com que no? O De sea, quan estem parlant? A veure. Pues... També pots Jo dir o una aniria- casa i un no sé què, o... Jo, Un sofà perquè, i una i tele. això va en sèrio, segurament jo ho agafaria, però ho repartiria amb els meus, i pensant així en els que som, jo faria 2,5 milions d'euros. Però sou 11. Per això, Onze? a quan així m'ha dit? 250.000, més o Calculator man. 250.000... Està bé. 250.000 Més o pavos? menys. Sí, Tu saps 250.000. el que costen de guanyar 250.000 pavos? Buah, Però no sí. tinc que tallar jo ungles de senyores I tu creus que algú del grup aquests 250.000 els hi duraria 2 anys? Algú del grup? No, són superresponsables, són ultra responsables en la pasta. És com, mira, la fúmiga, al ser com el nostre extra sou, ha servit per a que molts de nosaltres puguem accedir a pagar l'entrada d'un pis, El per cotxe. a poder emprendre una empresa, per a pagar un cotxe, que en un sou que te va justet per a pagar el lloguer no podries fer-ho. La fúmiga ens ha permès tindre aquesta llibertat. El fet de no haver deixat els curros, estàs Et dona el putejat, plus. però et dona aquest plus que per a fer un viatge, per a fer aquestes coses... Jo soc molt partidari, que si et dediques a l'artisteo, diguem, en general, no tinguis una base fixa, perquè al final... Clar, que l'artisteo sigui el plan Exacte. Pots fer un disc que té 30 milions de reproduccions, o potser en té 3.000, saps? I Claro. no et contracten enlloc. És cert que el que molaria és que la gent que se dedica poguera viure això i amb tota la soltura i tota la facilitat
i sense la inestabilitat que dona l'artisteo. Jo li he tingut sempre molt pànic a la inestabilitat, saps? Imagina que este disc l'haverem tret i no haver agradat i ja és la típica, és que ja no és lo que era, no sé què, igual, ja no contrata ningú i a tomar por culo. Clar, si necessites els diners, crees la música per dir necessito diners. Ha de funcionar sí o sí. Eixa és, tio. Eixa És el és. I problema. la sobrepressió de fer un disc perquè has de pagar 18 nòmines de 18 persones, Això tremendo. jo no la volia per a mi. No, O això sigui, ni de és... conya. Ni de I conya. algun missatge que vulguis enviar, jo què sé, al rei d'Espanya? Al rei d'Espanya el que estaria bé és que proposara fer un referèndum si volem rei o no volem rei. I a partir d'ahí, si l'estat espanyol i la gent de l'estat espanyol decidís que volem rei, em sembla bé que se quede 4 anys. D'ací 4 anys que ho tornaré a preguntar. O que faci Vale. com la fúmiga que digui, bueno, d'aquí 5 anyets faré 2 discos i... Estaria bé. Felip, deuries ficar-li final al teu regnat, que ja ho teniu Allà, bé, tio. Felip, escolta'm, ja va sent hora, fas 2 discos i ja... Ja n'hi ha prou. Fes-ne un, tio, que no tens tantes coses que contar. No, I molta cosa. al jovent d'avui en dia, el jovent, li donaries el mateix consell al jovent d'avui en dia? Al jovent d'avui en dia li diria que no escolte a la gent major, perquè la gent major està desacreditant sempre a la gent jove. És molt bona Això és aquesta. veritat, I és la hòstia escoltar a la gent jove. O sigui, m'agradaria agafar a penya de l'edat dels meus pares, rotllo 60, no pels meus pares, sinó per 60-70 anys que creuen que ho saben tot, agafar-los i veure'ls per un foraet quan tenien 18 anys. Pitjor, un xaval i una xavala de 18 anys rebenta en tot a una persona que té avui 60 o 70. Per tant, té molts més aprenentatges, sap molt més de la vida, sap de què va tot això. El que passa és que vist en perspectiva no s'entén. Però Per tant, no feu cas als pensa vostres que hi ha pares. gent gran que ha viscut... Espera. No feu cas de la gent major en general. O sigui, viviu la vostra vida, escolteu, perquè la gent, l'experiència sempre és un grau, sempre està bé, però no ho és tot. Però pensa que hi ha gent gran que ha viscut la ruta del bacalao, que allà et corteixes com a persona, A això sí que no s'has de fer Clar. cas. Hi ha una cosa que no hem comentat, que avui has vingut al reservat perquè toqueu el Cabro Rock. En un rato. És més, he fet vindre, que avui no teníem prova al Cabro Rock perquè no ens han donat prova, i he fet vindre a tot l'equip tècnic per a que em portara al reservat. Ells estaran fent una cerveseta. Això són bons Però jo convidats. vos ho vaig prometre, Sí, el sí. dia que es van veure on A Sant Feliu de Pallerols. A Sant Feliu de Pallerols. Un poble superpetitonet. I soc de complir les meues promeses. Sí, sí. Doncs moltes gràcies per haver vingut i res, que ens veiem pels escenaris. Gràcies a vosaltres. Nosaltres a la pista i tu a l'escenari. Bueno, i alguns a l'escenari també, no? Bueno, ho intentem. Apa, vagi bé, família. Vagi bé, Adéu, família, adéu. Adéu.